Buena, buena. Qué bueno. Sí, señor. Primero de la mañana. Difícils, eh? Sí, costen, avui. Sí, perquè hagués atacat per aquí, sí. De casualitat, i ha passat la rapala per davant. És que... passeant es va millor. Sí. Costen, per això, cabrons. Sí, sí. Estan molt difícils, no? Vos que tenen tant de menjar, ara? Sí. Que és impossible. Hòstia. Va. Collons! Quina mala hòstia que té! Adéu.